Ens les porten per reparar de l'associació Parla amb tu i nosaltres el que fem és, reparar-les i lijar-les. I després les portem al Parla amb tu. ¿Vale? Això és el cap, la part blanc, la part més tova, els forats, el cor, la mollidura i la corda. D'aquesta manera, els 8 alumnes de l'Escola d'Educació Especial Sol que participen en el projecte Pales Solidàries expliquen als seus companys com treballen sobre pales de pàdel rebutjades pels seus usuaris i que ells tornen a posar en circulació després d'una reparació a fons, evitant que els components nocius de la pala, com la fibra de vidre o la fibra de carboni, malmetin el medi ambient. Pales Solidàries sorgeix de la iniciativa de l'entitat Pàdel amb tu, que en presència a diverses localitats del territori com Tarragona, Salou o Torredembarra, fa servir l'activitat física en general i el pàdel en particular per potenciar la pràctica de l'esport entre nens i nenes amb o sense discapacitats físiques i intel·lectuals. Amb aquest projecte, on participa l'Escola Solc i l'Institut Calípolis, ja han recollit 200 de pales per a la seva reparació per part dels alumnes de la Solc i el seu posterior repartiment a escoles d'educació especial o entre infants amb pocs recursos. Intentem és que hi hagi uns alumnes del centre del Calípolis i de Pàdel amb tu que ensenyin a alumnes amb capacitats diverses a intentar formar-se amb el tema del projecte de pales solidàries, és a dir, que puguin saber reparar una pala i que puguin acabar aquest procés de reparació i de finalització de reparació d'una pala i entrega. Tots els donants de les seves velles pales poden seguir a través d'un codi QR el recorregut de la mateixa durant la seva reparació i fins i tot poden dur a terme la seva entrega un cop finalitzada. Les primeres 15 pales tindran com a destí els usuaris del Pàdel amb tu de Torredembarra.